Estem molt acostumades a parlar de salut, però sabem què vol dir el concepte de salut? Com éssers socials que som, hem construït el concepte de salut i sempre ha estat en contínua evolució. La salut és personal, col·lectiva i cultural. Quan parlem de salut, hem de tenir en compte els elements físics, però també els psicoemocionals i socials. El benestar és el resultat d'un diàleg constant entre tots aquests elements. La salut ens afecta sempre, tinguem l'edat que tinguem, independentment de la nostra cultura o creences. Un dels àmbits més oblidats dins la salut és la salut sexual i reproductiva, que ha estat relegada a un segon pla promovent-ne l'estigma, com és el cas del cicle menstrual. És curiós, no? Tan present a les nostres vides i alhora tan silenciat. Cal posar el benestar al centre. Cal que parlem de drets. I com ho aconseguim? Aquí entren els drets sexuals i reproductius, que tenen com a finalitat que totes les persones puguem prendre decisions segures i informades en una societat democràtica, sana i lliure d'opressions, abusos i violències patriarcals. Formen part dels drets humans i són universals, és a dir, que totes les persones del món tenim dret a gaudir-los. Potser n'has sentit a parlar poc, però existeixen, són imprescindibles i són teus. A més, ens ajuden a que puguem viure moltes situacions relacionades amb la sexualitat d'una forma més tranquil·la, segura i lliure. Per exemple, que puguem utilitzar els mètodes anticonceptius que desitgem, que puguem mantenir relacions sexuals plaents o tenir una gestió del cicle menstrual tal com nosaltres decidim. Per això, és important que tot aquest tema del cicle menstrual, el seu coneixement i gestió, traspassi l'espai privat i esdevingui un tema social obert i públic. Això ens afecta a tothom. Hem de reflexionar sobre la responsabilitat compartida. La responsabilitat compartida de posicionar-nos davant d'aquestes desigualtats i de la capacitat d'acció i transformació. Us llenço algunes preguntes, a veure què en penseu. Estem reproduint el tabú que hi ha entorn a la regla? Hem trobat maneres de fer front als prejudicis, informacions falses o mites? Com podem pensar mesures perquè les persones que menstruen se sentin més còmodes en espais com a les classes o al centre? Què necessiten? Què podem garantir com a grup? Tenim un espai o calaix accessible a tots els productes de gestió menstrual? A banda, també ens pot anar molt bé conèixer els recursos i serveis que tenim a l'abast, com els ASIRS, són els centres en atenció en salut sexual i reproductiva i estan vinculats a l'atenció primària. Aquests disposen de serveis específics per a població jove. Els equipaments juvenils tenen espais per poder parlar i resoldre dubtes al voltant de la sexualitat. També pots trobar el CEJAS, el Centre Jove d'Atenció a les Sexualitats. Allà tenen a joves i adolescents en educació i promoció en salut sexual i reproductiva i on també fan assistència en sexualitats. Existeixen espais autoorganitzats feministes o juvenils que aborden aquestes temàtiques. Així, podem trobar una varietat d'espais on podem informar-nos, resoldre dubtes, reconèixer-nos com a subjectes de dret per tal de reivindicar-los i defensar-los davant de possibles discriminacions. Hem d'implicar-nos a nivell individual i col·lectiu sobre la pròpia salut sexual i reproductiva des d'un model de sobirania corporal i de capacitat de decisió. Es tracta del nostre cos i, per tant, són les nostres decisions.